com valoreu el control del govern espanyol sobre els comptes de la Generalitat. A veure si ens ajudeu una mica a situar-nos on som, perquè això va començar... Diguem, donem un tom de cargol més i hi ha un element, jo crec, aquí inquietant, que espero que aquí el, els juristes de la taula es manifestin, que és que s'anima a la delació per part dels funcionaris de la Generalitat. Es és a que dir, que Montoro acaba de referir aquest matí sí, això és i i acaba de dir en un acte de leialté a Madrid, eh, dirigit especialment a l'interventor de la Generalitat, Clar. dient: "Escutem, si vostè veu alguna irregularitat, la". Però això, no, això és no, la inquisició. No no. no, no, a qualsevol directament, directament a través de mecanismes informats. No, no, qualsevol funcionari sí. de l'administració catalana pot si vol Bueno, si se'sén, diguem, eh, diguem obligat per pel que sigui, a de la, a, a fer una delació sobre el que està passant, uh -huh. la qual cosa jo ho considero des d'un punt de vista del que en diu la lleialtat institucional gravíssim, perquè a par com passa sempre amb les delacions, eh, aquí diguem, es pot produir una cosa molt clara, que és que aprofitem aquest marc per, diguem, em cau malament aquell cap, em cau malament aquell senyor, colar hi tot. Jo crec que Vaja, no sé què direu els que sabeu de lleis, però crec que és gravíssim, gravíssim aquesta part del... del... Això sembla com el bus, la bústia X per casos sí. de corrupció, sí. que després, òbviament, s'han de documentar i s'han de... I de saber si són sols. No, això és però... un problema feixista. Vull dir, dir, aquest, aquest, aquesta delació és la que s'utilitzava, per exemple, la França Ocupada. Aquesta és la que s'utilitzava la França. Les coses s'han de dir... És a dir, això és un cop d'estat, el que va fer... Eh, perquè no té cap base legal no té cap base legal. És a dir, el, aquest país d'Espanya que parla de lei, lei, lei llei, és a dir, és la llei de l'embut. Punto. Vull dir que no, no, no li hem donat... No li hem donat. I això s'ha de dir, a mi que em diguin en quin article...